I l'Institut Eugeni d'Ors del barri de Sant Roc ha acollit aquest divendres el torneig de cloenda de la Lliga de Futbol Fair Play, organitzada per diverses entitats socials de Badalona Sud i Sant Adrià de Besòs. Aquesta modalitat es basa en el respecte cap als companys i també contrincants amb actituds positives, com per exemple saludar abans i després de cada partit o bé jugar sense arbitratge, ja que són els propis jugadors qui assenyalen les seves faltes. En el Fair Play, el joc net juga un paper decisiu. Al final dels partits es fa una valoració per premiar el bon comportament, fet que aporta punts addicionals per als equips. L'objectiu del futbol Fair Play és que els jugadors no surten a la pista a guanyar, sinó a participar i a gaudir el moment. La iniciativa va sorgir el 2014 a partir de les demandes dels nens i joves del barri de Sant Roc per participar en activitats extraescolars de caire esportiu. A partir d'aquí, diverses entitats socials de l'entorn van posar en marxa aquest projecte socioesportiu basat en el futbol de carrer. D'aquesta manera, s'aprofita el futbol per treballar valors com el respecte o la solidaritat i, a més, fomenta la inclusió social. La interacció entre tots ells i totes elles, d'aquí del barri, que a vegades estem tots per la zona, Badalona Sud, Sant Adrià, i no es coneixen entre ells i elles, i això ha estat una bona excusa per conèixer-nos entre tots i totes. A més, per sortir una mica de la vida sedentària, per poder fer esports, perquè no sempre tothom es pot permetre pagar-se una actividad esportiva, desde extraescolars o federada. Y conocemos gente de otros casales, vienen de otros países, de otro origen, así aprendemos culturas diferentes. Aquest divendres s'ha celebrat la cloenda final amb l'entrega de premis. S'han jugat entre 10 i 15 tornejos exprés on una quarantena d'infants i joves de diferents entitats s'han barrejat i han passat de ser contrincants a companys d'equip. Aquest projecte està organitzat per l'Ateneu Sant Roc, Aldees Infantils, el Casal dels Infants i l'Institut Barres i Ones.